Les fotografies, entrevistes, vídeos i algunes animacions d'aquest documental van ser realitzades amb telèfons mòbils per estudiants de quart d'ESO de l'IES Vall de la Safor, Vilallonga, comarca de la Safor, província de València. El canvi climàtic és el mal del nostre temps i les seues conseqüències, segons evidències científiques, són ja devastadores. És un problema amb perspectives ambientals, polítiques, econòmiques i socials en les que les pitjors previsions impliquen pèrdues dels ecosistemes productius naturals i que, a més, posa en perill la salut i benestar de la ciutadania. Segons l'informe de l'estat del clima 2019 presentat per l'ONU, els últims 10 anys han sigut els més calorosos de la història. Les dades demostren que l'escalfament global es troba disparat, sense fre. Una investigació científica realitzada en 4 ciutats de França, Alemanya, Noruega i Suècia arriba a la conclusió que són les llars, a través del seu comportament de consum, les responsables del 72% de les emissions mundials de gasos d'efecte hivernacle. Utilitzem en excés les bosses de plàstic d'un sol ús. Els consumidors utilitzen quasi diàriament les bosses de plàstic d'un sol ús. Això s'ha convertit en un problema no sols ambiental, sinó que també afecta la salut humana, com per exemple, l'aigua que bevem conté microplàstics que no es descomponen. Com hem arribat a aquest punt? En els últims 10 anys he fabricat més plàstic en tota la història de la humanitat. Des de 1950 que començaren a fabricar plàstics amb una producció de 1,5 milions de tones fins al 2015 amb 322 milions de tones. Tots en som responsables. Empreses, comerços i fins i tot els consumidors ens hem donat compte que el seu ús és molt més factible. Les bosses d'un sol ús s'han convertit en la primera opció dels comerciants per facilitar als consumidors la compra i transport dels seus productes. Per què té tanta acceptació aquest material? Gràcies als baixos costos de producció i a les comoditats que proporcionen. Són lleugeres, no es banyen i això facilita el seu transport i és un material omnipresent. Suècia recicla el 99% del seu fem, convertint el fem en energia. Les dades que he dit abans són prou impactants, per tant jo crec que tots hem de fer coses, no? Lo bàsic de reciclar o d'intentar reduir el consum de plàstics és algo que crec que ja hauríem de fer tots i com a ciutadà estic disposada a fer-ho, clar que sí. Cada setmana ingerim plàstic equivalent a una targeta de crèdit. Perquè està demostrat en la indústria del plàstic s'utilitzen més de 600 additius que són tòxics i està demostrat que el plàstic a altes temperatures i també si li dona la llum allibera components que són tòxics i per tant es conserva millor en un tàper de vidre, definitivament millor el vidre que el plàstic. Només el 38% dels envasos de plàstic es recupera a l'estat espanyol. El 70% de lo que hi ha en la bolsa negra de basura és reciclable.
Si aconseguim que aquest 70 deixi d'estar en la bossa de basura i passi a estar en els altres contenidors, entre ells un de matèria orgànica que actualment no existeix, estem fent un pas de gegant. N'hi ha molts pobles, en Catalunya n'hi ha pràcticament 200 municipis que estan fent-ho. Al País Valencià no n'hi havia cap fa 5 anys, ara en les noves polítiques existeixen ja una vintena de pobles, de municipis en la província de València que estan fent reciclatge de l'orgànica. I això s'està alliberant d'un 70% de la bossa negra i a la vegada està facilitant que tinguin un estalvi econòmic molt important en la factura del FEM, però sobretot està aconseguint que una gran part del FEM no se'n vagi a la crema o a la planta de residus no seleccionats, no reciclats. Els moviments socials ciutadans clamen accions immediates. ¿Es difícil vivir sin plástico? Bueno, depende de dónde vivas, puede ser más sencillo o más complicado, pero te aseguro que es mucho más fácil de lo que te piensas en un primer momento. Es cuestión de abrir los ojos, buscar alternativas que tienes alrededor, que muchas veces pasan desapercibidas y no te das cuenta. Y sobre todo ponerle muchas ganas, porque es verdad que el uso que estamos haciendo del plástico no tiene ningún sentido. Lo primero es concienciarse, una vez que te conciencias, todo se vuelve muy sencillo. En conclusió, el que podíem fer és portar els nostres propis envasos de vidre a l'anar de compres. Així, reduiríem l'ús de bosses de plàstic. També podem canviar les ampolles de plàstic per unes de vidre, ja que tenen un major grau de reciclatge. A més, l'àvia en un envàs de vidre no adquireix sabors estranys i es conserva millor. Al realitzar aquestes petites accions, obligarem a les empreses a canviar els seus productes per altres amb envasos més sostenibles o almenys amb menys plàstic. Per a poder reutilitzar els pots, primer hauríem d'esterilitzar-los. Com ho podem fer? En primer lloc, posem a calfar el forn, per a que vagi agafant temperatura. En segon lloc, posarem els pots dins del forn durant aproximadament 30 minuts, a 80 graus, en companyia d'un got d'aigua per a que no es faci malbé la tapa. En tercer lloc, traurem els pots del forn i els deixarem gelar. Amb aquests 3 senzills passos, ja tindríem els pots esterilitzats. Entonces vas usando el pot sin pagar por res y así tú puedes ir a comprar la tela y no gastar plástico y así de reduir. Y así lo puedes reutilizar. D'acord, moltes Muchísimas gràcies. gracias. Que bo. A vostè també li interessa? Gràcies. La brioixeria i els embolcalls de plàstic. Cada any a l'estat espanyol es consumeixen 14,13 quilograms de magdalenes per persona. La major part del temps les adquirim en grans supermercats. I les trobem embolicades amb almenys 2 capes de plàstic. Volem reduir el nostre consum de plàstic perquè el plàstic destrueix paisatges. El plàstic acaba al mar, obstrueix claveguerams i drenatges i també mata animals. Estem destruint la nostra terra. Per què creus que el plàstic contamina? El plàstic és una substància que costa molt de degradar perquè és sintètica. Una alternativa són les magdalenes amb embolcalls biodegradables. Hi ha empreses que han apostat per aquest material. Una altra opció és comprar-les als forns tradicionals. Els plàstics venen del petroli i de substàncies hi ha de moltes classes. Cada plàstic és diferent. Clorur de polivinil, que és el PVC de les botilletes d'aigua, el poliestirè, polietilè, n'hi ha molts plàstics. Cada plàstic té una propietat diferent i no sé. Sí que en l'actualitat ja s'investiguen plàstics d'orígens naturals, d'orígens a partir de la dacsa o a partir de les creïlles. El que passa és que cada cosa té la seva problemàtica. El del petroli és dolent, l'altre és car i encariria algunes coses. Per a l'economia no sé com aniria. La conscienciació ambiental comença a casa.
seria la teva manera de reciclar el plàstic a casa? Pues una manera és que quan vas a comprar, intentar comprar les coses que menys plàstic possible tinguen, intentar sempre anar a comprar coses de granel, no? I així pues, consumir menys plàstic. Quan vas a comprar, portar-te les bolses de casa, això també és superimportant perquè si no cada volta pues, compres més plàstic sense voler. En la teva casa recicles? Sí, en la meva casa reciclem absolutament tot. I reciclem i reutilitzem, que també és una manera de reciclar, perquè si tu compres botella de plàstic per beure i la tires al plàstic, estàs reciclant-la bé, però si cada vegada la reomplis de cristal ja no utilitzes tant de plàstic, encara que el recicles al puesto. A part d'això, allí també ve al poble un punt de reciclatge, de cor que es diu, que tota classe de coses que tingues a casa que no sàpigues on tirar, portes a aquest punt i allí és una manera de reciclar-ho tot. On compres tu les magdalenes? La bolleria, com per exemple les magdalenes. ¿Y crees que las magdalenes de supermercados contienen masa plástico? Sí, contienen demasiado plástico porque está el envase total y después el individual, entonces es demasiado. Es preferible comprar en un horno y llevarte una bolsita como se hacía antiguamente para comprar el pan y de esa manera evitas mucho plástico. El moviment Real Fooding arrasa en les xarxes socials. Consisteix a menjar sa evitant els aliments ultraprocessats. Més car que un supermercat, perquè així damunt és tots els dies, però clar, és més sana, la tens tots els dies feta, no fa un mes que estan fetes i és més car, resulta més cara, però per a mi més bona. Sí, estem intentant ja que tots conscienciar-los de que porten la seva bolsa de tela, si alguna volta s'olvida, doncs en posem una de paper. Intentem no utilitzar res les de plàstic. La economia circular es basa en els cicles naturals dels ecosistemes. És important fomentar el negoci local, no? Els petits comerços dels nostres pobles, la nostra veïna que té una tendeta de verdura. És molt més interessant el poder, i més saludable també, no? El poder anar a comprar caminant o en bicicleta, no? Que tindre que agafar el cotxe per anar-nos a Gandia al supermercat, per exemple, no? És un costum que és sa i és saludable intentar traure el temps, no? Xicotets ratets, per a poder anar a visitar a la verduleria, per a anar a la carnisseria, per anar a la tenda de la veïna i en aquest trajecte sempre trobes algú, sempre xerres amb la gent, comparteixes coses, t'enteres de la vida del poble i dels problemes de la teva veïna i li poses els teus, i és una manera també de fer un cop de teràpia i de xarxa local, d'alguna manera. Crec que tot això plegat és positiu, tots els avantatges que té el consumir local, que fer tot més de proximitat. Reciclar no és prou. Cal canviar els nostres hàbits, reduint el nostre consum i reutilitzant els nostres envasos. És recomanable i saludable comprar i consumir productes en els comerços locals, ja que es disminueix la despesa d'energia al traslladar els productes i enforteix les xarxes socials locals. Les i els ciutadans hem d'assumir com una responsabilitat l'ús de bosses reutilitzables de tela o altres materials per a fer la compra. El nostre objectiu és conscienciar a gent que compra aliments laboratori dels quals continguen el menor plàstic possible, ja que el plàstic necessita molt de temps en degradar-se i provoca molts canvis negatius en el medi ambient, com per exemple a l'hora de comprar algun aliment com les magdalenes, escollir les que continguen menys plàstic. Hi ha altres opcions que no contenen plàstic o en contenen menys, com el plàstic biodegradable, que és més fàcil de reciclar
o comprar les magdalenes en els forns tradicionals, que a més de no utilitzar envoltoris, estem ajudant al comerç local i de proximitat. Està en les nostres mans reduir el consum. Tu n'eixes? Què és la contaminació per pesticides? Els pesticides s'utilitzen per a combatre insectes i malalties que destrueixen les collites i redueixen la producció d'aliments. Fertilitzants i pesticides són utilitzats per a incrementar el rendiment de les collites i reduir els danys que provoquen els insectes i les malalties dels cultius amb el pas del temps. Com afecten els pesticides al medi ambient? Els productes químics que es troben en els fertilitzants, com el nitrogen i el fòsfor, penetren els nostres rius. Això provoca la proliferació d'algues, la contaminació del riu i augmenta la mortalitat de peixos. Quins efectes tenen els pesticides en la nostra salut? Els pesticides químics estan relacionats amb diverses malalties, com el càncer, el limfoma, les anomalies reproductives i són especialment preocupants els seus efectes sobre els més menuts. Quan i on afecten els pesticides? La contaminació per pesticides pot esdevenir-se a l'aire que respirem, al sol, a l'aigua que bevem i als aliments que prenem. Són tots els pesticides químics? No. Alguns agricultors adopten mètodes orgànics per al control de plagues, com la incorporació de predadors naturals i l'ús d'extractes de plantes. Aquest mètode redueix els efectes negatius dels pesticides en la salut humana i el medi ambient. Des de gener de 2020, la Unió Europea ha prohibit el pesticida més utilitzat a l'estat espanyol, pel seu perill per a la salut. Es va intoxicar i li va córrer per tot i l'únic remei que n'hi havia era tallar-li el testícul esquerre. Es va intoxicar, li van eixir unes bambolletes de pus per tot el cos, específicament el metilclopirifos, que pràcticament ara està prohibit, ho han prohibit perquè era un material molt fort i va passar molt mal, i per molta roba que el poses, màscara de gas i tot el que tu vulguis, sempre es queda alguna cosa descobert i sempre t'has de banyar alguna cosa, sempre. Una mala venta d'aire, una puja de temperatura, que tu sigues pulveritzant, no pots pulveritzar un material quan passa de 35 graus. Molta gent se ho passa pel forro perquè pràcticament és molt tòxic. Tu quan estàs suant els poros tens oberts, si a tu toca el material o toca el poro va dins del cos, xupla, el cos sempre xupla. I és molt roïn, la veritat. El meu company va passar molt mal. Les taronges i mandarines són les frutes amb major concentració de clorpirifos. Els pesticides són uns compostos orgànics que interactuen amb la resta dels compostos naturals que hi ha en el medi, en l'aigua, en l'aire, en la terra, i normalment s'acumulen i acaben entrant dins de la cadena tròfica dels sers vius. Entonces el que provoca és que d'alguna manera en algun moment ens arriba inclús per a nosaltres i ens afecta la salut de tots, tant dels animals com de les persones. L'accés a la informació i la col·laboració ciutadana ens permetrà trobar solucions als reptes futurs. Està clar que la principal qüestió en la que haurem de treballar és en l'educació dels futurs treballadors del camp, dels futurs llauradors, i que deixen el glifosato i el cloropirifos de banda perquè són productes danyins per al producte pròpiament, per a la terra, però també, i això és important, per als propis agricultors. Hi ha moltes persones que estan malaltes, han caigut malaltes, per contacte d'inhalació, per contacte en la pell de productes químics. Per tant, el que convindrà és reeducar novament a la gent que vulgui dedicar-se a l'agricultura, que siguin coneixedors dels perills d'usar productes químics i anar cap a la utilització de productes naturals.
Els pesticides d'origen orgànic són més efectius si s'utilitzen en etapes de prevenció. Els insecticides naturals sempre són millors que els artificials perquè es degraden més fàcilment i per tant tenen menys incidència sobre els ecosistemes. Els artificials, si no n'hi ha més remei, n'hi ha que utilitzar-los, però com que avui en dia tots tenen una catalogació segons el seu nivell de toxicitat, n'hi hauria que utilitzar tan sols en casos extrems i utilitzar els que siguin menys tòxics. L'ús de pesticides químics afecta la salut de les persones, animals i resta d'éssers vius. És indispensable educar els treballadors del camp sobre el perill que té l'ús de productes químics en les seues collites. Es recomana la utilització de pesticides naturals perquè es degraden més fàcilment i tenen menys incidència sobre els ecosistemes. Una de les receptes que gastaríem per a una lluita directa seria este fungicida, que farem en cua de cavall, que trobarem a la vorera de tots els rius, és l'Equisetum, té mogolló de silicats que el que faran serà que ajudaran a l'estructura vegetal de les plantes. Per tant, serà un gran reforçant d'aquestes plantes per evitar problemes fúngics o criptogàmics. Per a fer aquesta recepta gastarem aproximadament una part de cua de cavall per 10 d'aigua, encara que això és un poquet una referència. Farem en decocció. Decocció vol dir una infusió un poquet més llarga, és a dir, uns 10 minutets coguent la cua de cavall en l'aigua fins que traga un coloret que veiem ahir groguenc. Això després ho colarem, ho traspassarem a un sulfatador i així el podrem aplicar de forma foliar als tarongers o a qualsevol cultiu en el que tinguem problemes criptogàmics o de fongs. En la història de la humanitat, la tecnologia ha estat determinant. Les eines tecnològiques poden ser bones o dolentes, depenent de l'ús que se'ls ha donat. Els humans del segle XXI utilitzem majoritàriament els smartphones per a comunicar-nos, informar-nos i registrar les nostres vivències en fotos i vídeos. Aquests dispositius mòbils són el nostre port de connexió al món digital. No obstant això, és molt baix el percentatge de gent que és capaç d'aprofitar les potencialitats d'aquests xicotets ordinadors mòbils. En l'actual societat del coneixement, els mòbils ens permeten contactar amb especialistes en l'àrea que ens interessa, filmar entrevistes, filmar seqüències de vídeo, prendre fotografies, gravar veus, realitzar animacions, compartir el material audiovisual amb gran facilitat amb el nostre grup de treball. A més, són el vehicle amb el qual compartirem el treball realitzat amb la nostra família, amics, companys, veïns i la comunitat amb la qual convivim. Alhora que podem dir-li al món que assistem i que tenim alguna cosa per a dir i que tenim la capacitat de dir-ho fort, clar i amb un missatge ben estructurat. En Taronja TICS estem convençuts que podem ajudar a escala local i global, mitjançant la capacitació en l'ús de les tecnologies de la informació i comunicació, amb el propòsit d'entregar a les noves generacions la guia que els permeta accedir a nous coneixements. Fotografies, vídeos, entrevistes i algunes animacions d'aquest documental van ser realitzades amb telèfons mòbils dels estudiants de quart d'ESO de l'IES Vall de la Safor. Aquest és el resultat d'un taller audiovisual i mediambiental, en el qual els estudiants van rebre informació bàsica en composició fotogràfica, preproducció, producció i filmació d'un producte audiovisual. A més, van realitzar un mòdul sobre les causes, efectes i conseqüències del canvi climàtic en l'àmbit local i global. Des d'un principi, el nostre objectiu va ser el de generar un producte audiovisual amb accions que puguen ajudar-nos a reduir la petjada de carboni en les nostres llars i localitats. Tenim 1000 raons per a lluitar contra el canvi climàtic i cap per no fer-ho.
perquè tots i cada un de nosaltres podem fer que la nostra vida quotidiana siga més justa, solidària i respectuosa amb el medi ambient.